Una recepta de les bones. Avui, sardines amb escabetx. Bueno, aquesta la dedico a la Fundació Esclerosi Múltiple i tota la gent que, per desgràcia, doncs, pateix aquesta malaltia, perquè és molt necessari aquests dies, sobretot per ells, menjar molta vitamina D. Han de menjar molt peix blau, alvocat, ous, i em van demanar si podia fer una recepta. Dic, home, està fet, fem les sardines, perfecte. I això ens va bé per tots. Per tant, menjar sardines va molt bé, a més per la vitamina, per tot va bé menjar peix blau, no? I la sardina està molt bona. La sardina, sabeu que amb el nisakis és millor congelar-la, que sigui molt fresca. Jo crec que fregida i escabetxada jo no la congelo, però poder sanitàriament estaria bé congelar. Jo una sardina molt fresca, superviva, el que he fet és, jo tallo amb les tisores la ventresca i la netejo, com us vaig ensenyar l'altre dia. La passo per aigua i s'ha acabat, d'acord? Començarem la recepta. És una recepta que per fer, jo la canvio una mica. L'escabetxada només seria ceba, pastanaga, alls, vinagre, llaurer, vi blanc i oli, i farina i les sardines. Jo, a més hi afegirem una mica de tomàquet, que això és carn de tomàquet que ens vam confitar nosaltres, una mica de taronja, una mica de llimona, una mica de julivert, una mica de romaní i farigola, una mica de fonoll, pebre vermell, que sempre hi és, que me l'he descuidat, pebre vermell, pebre espalet i pebre negre. El canviarem una miqueta. Jo el que faré ara és, començo, salpebro totes les sardines i començarem a fregir. Salpebrat la sardina, us recomano una cosa, quan heu d'enfarinar coses, no hi tireu molta farina, hi aneu afegint, perquè el bo és també, si en fa servir molta, després s'ha de passar per un sedàs i per aprofitar, no va bé d'aprofitar, perquè si tardes molt a fer la farina se't fa malbé. Per tant, fem servir la farina i si hem de llançar una miqueta, llancem una miqueta. Hem posat oli d'oliva del bo, veieu? Bé, aquí sí que és generós, hem posat més de 2 litres d'oli d'oliva per quasi bé 2,5 quilos de sardina que hi havia. És a dir, clar, l'hem de deixar coberta. Jo quan enfarino sardina, ho veieu? És a dir, l'espolsem ben espolsadeta, és a dir, n'hi va una miqueta de farina, no n'hi va una tonelada de farina. És molt important això. Hem tret les escates d'aquesta sardina, l'hem escatada. Si no queda tot ple d'escates, veus? Però enfarinat ben espolsadeta. Oli molt calent, 180-190 graus, i ha de quedar crueta de dins. Fregida de fora, crueta de dins. Però és molt important que no es cremi aquest oli, perquè amb aquest oli farem l'escabetx, per tant no ha de fumejar. Ara jo les aniré fregint, veieu? Aquesta tingada us l'ensenyo, és que no les he tocat. El que he fet jo també és posar la safata una mica tombada perquè l'aigua em anés avall, perquè és important que les sardines no tinguin molta aigua, perquè si no és quan ens esquitxem. Una aranya, us ho vaig dir l'altre dia, una aranya fina, veus, ja està, ben de pressa, un segon més, però perquè tingueu una idea són un minut, no un minut de cuiner, un minut de 60 segons, que sabeu que els minuts de cuiner a vegades són molt més grans, veus? Fem la sardina, els ha quedat ben cruixents, però estan crues de dins, perquè no han tingut temps de coure's. És molt important de no fregir-les fins a un extrem. Això és molt important, si teniu una fregidora també va bé, però amb un foc calent, què fem? Amb un colador fi, cada cop traiem el que es pot cremar. I torno a repetir l'operació. Mentre m'espero un segon que vagi fort, tinc el temps just per arrebossar, per enfarinar les sardines i que no se'm cremi. Us ho faré de pressa. Mireu, estic netejant, ja les he fregit, procurant deixar-les cruixentetes i cruetes, però trec tota la resta d'aquest oli, perquè no se'm cremi, el poso al mínim. Mentrestant, el que faré és, mireu, preparo tota la verdura. Un all partit per la meitat, després farem, i anem tallant, farem la ceba juliana, si en cas ho preparo en un segon i
i ho engeguem, vale? Tallaré la ceba juliana, tallaré l'àpid juliana, tallaré la pastanaga juliana, vale? I engeguem ja, sense mirar. Nois, ja ho tenim a punt, tenim l'oli, l'he tornat a engegar, veieu que no se'ns ha cremat res, i posem una cabeça d'alls partida, també la podeu fer pelada si us voleu menjar després els alls. Com que he posat all tendre, ja ens menjaré els alls tendres i aquests alls a mi també m'agrada que ens els podrem menjar igualment, vale? Important, poses la cabeça d'alls, això s'ha d'enrossir una mica, esperem 2 segons. Veus, de farina n'he fet servir molt poca i n'he llançat aquella miqueta i prou. Per tant, si hagués tirat tot això dins, ho hagués... fatal, de fatal, mireu. Molt bé. Això, que s'enrosseixi, això és molt important, molt important. Very important thing, vale? Doncs ara ja ho tenim ros i tirem la ceba. Força ceba, força ceba, és molt important. Perquè la ceba és molt bona. A part que queda tan bona la verdura, la pastanaga. I hi posem l'all tendre i l'àpid tallat juliana. Vale? Després, aquí, ara hi farem unes voltetes. Veureu que això... Aquí també podríem tirar una mica de porro, si no tenim all tendre no passa res. És a dir, si no tenim all tendre, només amb l'all que ja hem tirat ja ens va bé. Mireu que s'ha enrossit l'all. Això ens ha de quedar fregit, però no ens ha de quedar hipercuit perquè amb el vinagre se segueix coent. Ara serà l'hora ja de tirar-hi la fulleta de llaurer. A la recepta us poso dues, però que aquesta val per dues. I aquí una mica de romaní, una mica de farigola. Molt poqueta, Una mica de romaní, farigola. Mediterrani. Aquesta mica de porro també li tiro. Són les branquetes de sobre. Branqueta de julivert. També. Ara, una pell de taronja. Això diràs, i per què? Doncs mira, el que m'ho va ensenyar, n'hi tiraré 2 trossos. M'ho va ensenyar i jo ho faig així, i queda molt bo, La veritat és que queda molt bo, i 2 trossets de pell de llimona. Això és el que faré de la taronja, és que hi tirarem el suc. El suc de taronja també li tiro. El de llimona no, però aquest gust, una mica de taronja, hi va increïblement bé, d'acord? Això amb tot aquest temps, això amb el mateix temps que estic fent servir jo, no es necessita més temps, Veieu? No es necessita més temps, Ara serà l'hora ja de tirar-hi el pepa vermell. Aquí hem d'estar al cas perquè no se'ns cremi. El pepa vermell és una mica escandalós. Si tira molt el pepa vermell, jo penso que el gust el tenim assimilat al xoriço, a les patates estofades, i després és massa exagerat, és a dir, no ens passem. Per 2 quilos hi tiro 2 cullerades, 2 cullerades molt petites, molt poquet he tirat aquí, i hi tiro una mica d'espalet, d'aquest que pica, una cullerada d'espalet. Ara conjuntament perquè... Perdona, 3 cireretes, no et descuidem la recepta, 3 cireretes. Que piqui una mica més si cal, una mica més. I tirarem un pessic de sal. Un pessic de cuiner, Ara hi tirem el tomàquet, que aquest tomàquet és tot carn, que si no hi voleu posar tomàquet, els escabetxos normalment no n'hi van, però jo aquest tomàquet m'hi dona aquesta acidesa que a mi m'agrada. Això és important, cadascú. I com que estic fent les meves sardines, doncs va bé, veus? Fregint, fregint, va fregint de preset, va fregint bé, Veus? El tindrem putxadet. 2 minuts aquí que fregeixi i tirarem el vinagre i el vi blanc. De fonoll, Eudal, hem apuntat el fonoll. Fonoll, si hi ha sec, si no, n'he anat a buscar aquí a fora, una mica de fonoll. Necessitarem la mateixa quantitat de vi blanc que de vinagre. Per tant, aquí, res de vinagre, són per 1,5 litres d'oli i tirarem 200 de vinagre i 200 de vi, hem dit, Eudal, no? Que sí? Sí. Ja hem tirat aquest pols de sal i ara hi tirarem, obrim el pebre i tirem una mica de pebre negre fet gruixut, encara que ja en tingui allà, una mica més reforçant pebre negre. I ara això ho tenim, veieu? Està putxat, no ha agafat color, està cuit, d'acord? I ara serà l'hora de
Parem el foc i anem posant les sardines ben posadetes a dins. Ben posadetes a dins. Després just arrencarem el bull que fregeixi 3 minutets, 4 minutets, pararem el foc i s'acabó. Ja està. A refredar. I ja tindrem les sardines escabetxades. He posat bé les sardinetes, abans m'he guardat una mica de suc de la ceba i això, i l'all i llaurer per posar a sobre, tot el suc de la sardina, i ara aquí hem de posar-hi, hi posem l'all i podem posar una mica de la ceba per sobre, de les sardines que en tindrà sota, en tindrà a sobre. Mireu que bé. Uah! Feu aquesta recepta que hi cantaran els àngels, a més a l'estiu, a vegades te les pots emportar per fer un berenar, o t'ho pots emportar pel que vulguis. Això ja està fet, 2 minuts. Aquestes sardines hem dit que no estaven molt fregides i estan impressionants. Ara què fem? Parem el foc, ho posarem a sobre d'una cosa que respiri, un puesto fresquet, i ja està. Guardat així a la nevera amb un tàper, podem guardar amb un tàper d'aquests, i cada dia que en vulguem n'agafem unes quantes amb una cullera, no amb els dits, per que no es faci malbé i podem tenir-ho a la nevera 3 setmanes, si volem, d'acord? Quedarà escabetxat, boníssim, cada cop més bo, i us podreu menjar les espines, que també és una vitamina super bona, que és el calç, que us anirà genial si us mengeu les espines al cap d'un temps que estiguin a l'escabetx. Feu-la, que disfrutareu molt, i felicitats a tots.